La fotografia és la seva passió, al igual que la interpretació. L'actor mallorquí David Navarro, conegut per participar a sèries d'IV3 com Llàgrima de sang, presenta ara públicament aquesta nova faceta. La interpretació té una cosa, tant facis drama o comèdia, que no té la fotografia. I la fotografia té unes oportunitats que una cosa és estar davant la càmera i una altra cosa és estar darrere. I cadascun té la seva visió. I és que aquesta sala del Teatre Principal de Palma acull la mostra La Bohème, una òpera per dins, i que ensenya una trentena de fotografies on l'autor s'entremescla amb els intèrprets de l'òpera representada al Principal fa uns mesos. Veuran coses que mai han vist, des del maquillatge de la gent, des de com és un assaig vist des de l'escenari quan falta una setmana, que és el que està veient el regidor, que tu dius, què fa un regidor? I també ho veuràs. I és una cosa que ni tan sols els solistes veuen. La mostra ha estat organitzada per Passione Lírica, una associació dedicada a la promoció de l'òpera a les Balears. Passione Lírica va néixer fa 3 anys i mig aproximadament i amb la intenció de fomentar la lírica a les Illes Balears, qualsevol tipus de manifestació que tingui a veure amb la lírica en sentit ampli. Es podrà veure tots els dies de funció fins al proper mes de gener.